L'art contemporani és la gran proposta cultural de l'estiu a Palafrugell. La primera edició de la Mostra d'Art presenta 6 exposicions a diferents indrets de la ciutat. El gran reclam és la mostra Paisatge en figures. Reuneix una quarantena d'artistes de l'Empordà que se centren en la pintura i l'escultura. Parlo d'artistes, diguéssim, professionals o que, diguéssim, almenys s'agafin al plantejament vital, la pintura o l'escultura o el que sigui com a nivell professional. Entenem que l'important, per sobre dels noms, és el conjunt. És a dir, és tenir tantíssims artistes amb un nivell acceptable amb tan poc espai físic. Els estils dels artistes es combinen a la bòbila de Palafrugell, creant un espai únic. L'objectiu de l'exposició és mostrar la força creativa que hi ha a la comarca. Reflecteix la diversitat d'estils, tècniques i mirades d'uns creadors que han triat el Baix Empordà com a espai d'inspiració. A la bòbila s'hi podrà fer un viatge de l'Empordà cap a l'Àfrica. Al costat dels artistes locals hi ha un tas de la col·lecció de Gai Ferrer, que conté peces d'artistes africans. Ens donen una visió bastant global del que està succeint, del que és l'art contemporani africà a data d'avui, i crec que ens portarà més d'una sorpresa al veure l'exposició, perquè veureu que és bastant impactant. És un art nascut de la mancança moltes vegades i és molt fort per les seves conviccions, no? I molt directe. Reflecteixen la voluntat de tenir veu pròpia, la infància robada a molts nens i nenes i la denúncia de ser l'abocador del planeta. De fet, una de les obres està feta amb peces dels teclats dels ordinadors. A banda de la bòbila, la Mostra d'Art de Palafrugell compta amb diferents espais. Contem amb el Museu del Suro, la biblioteca, el teatre i d'altres espais i fundacions privades, com són la Fundació Vilacases aquí al Museu del Suro, la Fundació Cuixart, la Fundació Pla, que tots aquests creen un entorn suficientment ampli com per poder ser el centre neuràlgic d'aquestes exposicions i d'aquests artistes, aquest punt de trobada que és el que volem fer. Hi haurà mostres al carrer i les exposicions de Tura Sangles, Gai Ferrer, un conjunt d'obres del Museu Bossetti de Pietrasanta i una mostra amb peces de Tano Pisano. Són optimistes pel que fa a l'arribada de visitants i expliquen que la Mostra d'Art és un projecte de ciutat. Que el públic que vingui ho pugui gaudir, que no se'ns escapés de les mans, que no volguéssim abarcar més del que podíem, entenent que ha de ser un projecte estratègic, que ha de créixer, que ha d'implicar tota la comarca a la llarga, no? Són aquestes expectatives que hi ha com a comarca, però nosaltres el volem capitanejar. Les exposicions s'inauguren demà i es podran visitar fins al mes d'octubre. A partir de setembre s'organitzaran activitats com visites guiades, tallers i trobades amb els artistes.